enmig de la calor, que té molt de mèrit, ja aquí ens falta la frescor i el ventilador, però valgui la motivació que ens hi ha portat. Tenim, doncs, entre nosaltres en Paulo Gabriel, que és frare agustí, i el motiu és que sol venir precisament aquí perquè té una germana que està allà amb el ventilador a Salt. Per tant, són de Zamora emigrats a Salt. I ell entén el català perquè hi ve de vacances. Però porta, quants anys? 54 al Brasil. I llavors, això que jo hem anat dient, 20 anys ha fet de secretari al bisbe Casaldàliga, és frare agustí com el Sant Pare, i també el coneix, vol dir que heu estat a reunions de l'ordre, hem de dir també, i llavors el fet de tenir un llibre, doncs és presentació del llibre, però a la vegada també un testimoni. I això ve promogut per aquest grup que ja n'hem sentit a parlar de l'agenda llatinoamericana, que també s'ha presentat alguns anys aquí, i que és una agenda que sobretot és pedagògica per encaminar aquestes vies de solidaritat que en aquest nostre món que té tantes insolidaritats i diferències. I per l'agenda llatinoamericana hi ha el Llorenç, que ha vingut ja almenys 2 anys a Olot a presentar-la. Ara ja estic al punt del tercer perquè ja ho tenim. En Llorenç és un activista cultural, mestre, i encara també molt ficat amb altres que també hi ha aquí, d'un reforç escolar, a Girona. L'hem ficat en 10 grups de treball que funcionen molt bé. Doncs, per tant, deixem la paraula amb ell i també l'autor del llibre i el testimoni que pot donar de missioner. I al final, doncs, que hi pot haver també un xic de diàleg. Ya veis que somos hombres de cabeza brillante. Sí, crec que sí. Que decía, Dios hizo algunas cabezas perfectas, en las otras puso pelo. Això ho vaig explicar l'any passat, M'ajudaràs? Sí. A veure, us ho explico. O sigui, jo faré una presentació, una dinamització. Aleshores, parlaré en català una estona, de tant en tant va en castellà. Ell l'entén el català, el que passa que jo tinc una mania que ja veieu que parlo molt a poc i tinc un català guapo. Però penso que ens entendrem. Era Pau, estava posat, em penso. L'última cosa, que això és de logística. Com que la gent llatinoamericana som una mica pobres, ja ho sap, i vivim de les ajudes i de la gestió i del voluntariat, vaig comprar una capsa, a la capsa n'hi havia 13 i n'he vengut més de 13. Si algú, ara no, però abans de marxar, vol comprar-lo, el paga, l'apuntem aquí a la llista com si fos a la llista de la compra, i aquest divendres no, perquè estic en una altra guerra, però l'altre divendres, que ja haurem repartit aliments i tindrem el meu poble tranquil, pujaré un moment i així en Pere tindrà una visita. En Pere ja no veig, que vindré a veure el divendres que ve, si puc, i porto el llibre. Bé, ho hem dinamitzat de la següent manera. Aquest és el programa, en realitat no m'hauries d'anar a empujar, suposo que treballi més, perquè jo no ho he vist gaire clar tot això. Bé, el llibre no cal dir que és molt i molt interessant. Us dono una primícia. Demà no, que és divendres, sinó l'altre divendres, tots els Tolots, mireu la tele, aquell programa que fan entrevistes, llargues, n'hi ha de curtes i de llargues. I com que en Pau és una persona que té una vida llarga, ja heu vist, 54 anys sent de missioner, i encara sobreviu i s'alegra, i jo l'he de riure moltes vegades, ara fa cara de sèrie, però no és així, i li han fet una entrevista de 45 minuts. Aquest vespre, mentre estem aquí, sortirà també a TV Olot una mica de les preguntes que li ha fet el director. I comencem en el llibre. M'hauries d'anar girant, jove. Si ve de la rata... Tu ets un home sèrio. Bueno, però la rata... A mi no em creu, muchacho? Has d'apretar o...? Vale. No em creu, ja veus, ho heu dit. Bé, fixeu-vos que he agafat una presentació que hi ha unes cel·les
de les abelles, perquè sabeu que les abelles totes juntes treballen i entre tots fan una feina, molt important. N'hi ha alguna que està en groc, que és més important, però, igual que els agustins, tots som igual d'importants, tant és que siguis l'abat, com que siguis un clergue, com que siguis el cobre a la porta. Aquest poble, veieu que es diu Santa Eulàlia de Tavara, és un poble molt petit, viuen 100 i pico de cuques, i fa 75 anys en Pablo, doncs el cigonya el va deixar allà. Aquesta església que el devien batejar és un poble molt petit i fixeu-vos que hi ha un riu, me'l passes l'altre, sisplau. És important el del riu, primer per la significació que té, però això és un riu Isla, i quan passa per allà encara és petit, però després ell, a 11 anys, estava jugant, us ho explicarà, però ja us he dit que a 11 anys va decidir que volia dedicar-se a ajudar els altres i va deixar el seu poble i se'n va anar a Salamanca, que Salamanca ja és una ciutat. Passem? Després li donem una sorpresa abans de plegar d'això de Tamara. És allò que fa mentir, Bé, avancem? Molt bé. Aquí és una frase, a veure si algú sap de qui és. Diu, nos hiciste, Señor, para ti y nuestro corazón está inquieto hasta que descanse en ti. Això va dir una persona que de jove va fer molt el saltimbanqui, que tenia una mare. Sabeu que les mares, que els que estem en educació, sempre diem que no poden deixar de presentar la dimissió. Ell no val, en Pau, algú veu ja qui pot ser aquest personatge, no? Anem a l'altra frase, que és la que m'agrada més d'ell. Ara ja és el que quieres. Estima't i fes el que vulguis. Sant Agustí. Llàstima que no tinc cap premi perquè te'l mereix. Explica i veurem Sant Agustí. Bé, això és la representació que tenim. Sant Agustí, entre altres coses, ell això ho domina més que jo, però jo com que per dinamitzar-ho ja serveixo, doncs va fer la gent diu un llibre, en realitat no és un llibre. Són 13 llibrets que tots junts se'n diuen les confessions. I allà explica les seves aventures. Això és molt interessant perquè hi ha gent, és una mena de diari, a la seva manera. Explica quan era jove, quan es va casar, després va tenir una nena, un nen, després se li va morir, però era una persona intel·lectual, o sigui, no era un patxo content. Estava a l'imperi romà, tot i que va néixer al nord d'Àfrica, però era importantíssim. I un bon dia va conèixer un bisbe, que a vegades és important, si ben avui tenim una persona interessant, doncs a veure si algun se reconverteix i es fa més actiu i ajuda més als altres. I va conèixer Sant Ambrosi i a partir d'aquí se li va girar el cervell i va començar, i és un dels pares, gent com jo, que llegim moltes coses, vam tenir un secret. I així ja, veus? El llibre és interessant, a part perquè explica les seves vivències, els seus problemes, com ho soluciona, el seu contacte amb en Pere Casaldàliga, amb el poble, amb els desarrapats. En el llibre veureu que diu Sertal, que vol dir els que jo diria que anaven descalços, la gent humil. Doncs ell en el llibre cita gairebé, el meu amic en Joan Sorroca els va comptar i va dir 98, però jo que no els conto, 100 llibres. Sí, ell llegeix més pràcticament que en Lluís. Lluís també llegeix molt, però ell llegeix molt plural. Jo vaig quedar bocabadat. Us n'he portat 2 llibres que segur que molts d'aquí no els heu llegit. Aquest, jo el vaig llegir com era jove, més no us l'aconsello llegir, és El beso de la mujer araña. I tu penses, serà una aventura? No, són 2 presos que estan a la presó, un és el bo i l'altre és el dolent, una mica com en Jesús, que tenia els 2 lladres una cada costat, i a mesura que va avançant vas veient psicològicament com se desenvolupen i el que et semblava que era bo no és bo, i el que et semblava que era dolent no és dolent. És el mateix que passa a la vida. A la vida no hi ha ningú ni tot bo ni tot dolent. O sigui, un 100% bo o 100% dolent no existeix. Jo el que li dic a en Pau, i ell no s'ho creu, jo t'admiro entre altres coses perquè en el dietari, el diari és un dietari que escriu de tant en tant. Bueno, ell escriu molt, però va perdre algun quadern i ara això ho ha arreglat i ho ha editat de forma de llibre. Però l'interessant és que vas veient la lluita, vas veient com ell té dubtes, com ell pensa que la Iglésia hauria de ser diferent, com ell pensa que haurien d'actuar amb el company de manera diferent, i això és molt interessant, perquè hi ha gent que pensa, aquest és bo i aquest és dolent. No, tothom té una part de bo i de dolent. Hem de saber desenvolupar la part bona i la dolenta negar-la. I aquest llibre, que també és molt interessant, també ho recomanes,
Bueno, és que en recomana 100 i comprendreu que n'he portat 100 llibres. Tampoc els tinc, aquests. Tinc més, però aquests no. Aleshores, és la sabidoria d'un pobre, que us podeu imaginar, algú, aquest senyor no, perquè aquest ja ha contestat. De què deu parlar? La sabidoria d'un pobre. Una persona que va passar per la vida, que tots sabem que era molt pobre, que vivia molt pobre, i donaré la pista última. I vivia amb els seus germans, va començar amagat, va començar a repoblar gent, quan se va donar compte eren 3.000. 3.000? Ell es va espantar i es va refugiar en una muntanyeta. Qui seria aquest? Sant Francesc d'Assís. És que estan molt ben recordats. Girem, avancem en el llibre, que si no, no explicarem el llibre ni és. De cop i volta, després d'estar a Salamanca, se'n va anar a l'Escorial. El llibre comença a l'Escorial i una de les coses que fa ell, llegeix una revista que es pot trobar a moltes esglésies, a moltes parròquies, que és Vida Nueva. I se n'entera que hi ha una persona que és catalana, que és espanyola, i que es deia Pere, que és Saldàliga, i que el nombren bisbe. I ell es comença a preguntar, ostres, si aquest, que és un poble petit, també, Balsareny és un poble petit, molt més petit que Olot, i és capaç d'abandonar-ho tot i anar-se'n allà baix, doncs jo també vull fer-ho. En aquell moment, que encara no eres, no havies fet la professió de l'ordre, si encara era estudiant, era novici, per explicar, no sé si com ho digueu vosaltres, jo diria novici, novell. Però aleshores, però bueno, el van deixar marxar de l'Escorial cap a Brasil. I quan arriba a Brasil, va arribar aquí, que és una ciutat. Més hi ha una cosa molt curiosa, que us ho explico. Aquesta ciutat, el nucli dur, en aquell moment eren 6 milions. I les rodalies, això que es posa modern ara, 13 milions. Imagina't, una persona que vivia en un poble de 100, ja havia conegut una mica Salamanca, però a Salamanca hi ha la universitat i poca cosa més, i se'n va a una ciutat. I a més, com que està a l'altre costat, o sigui, ja ho sabeu que el món és una estera. I hi ha una cosa molt curiosa. Aquí, tots, això l'Ajuntament ho saben, diu, el sud també existeix. No, però ell no li va tocar el sud, li va tocar el nord, perquè el sud, aquí a Brasil, en el sud de la ciutat, hi viuen els rics, que és una minoria, un 10% i encara. Però els pobres viuen al nord, o sigui, ells tenim un món al revés. Aquí sempre diem, i el sud també n'existe, diu Manel Ferrat i companyia, i jo moltes vegades ho dic, però allà no es compleix, és al revés. Girem. Vam estar allà, posem-hi uns dies, això és el riu. Recordeu que hem parlat de l'Esla, que és un riu molt maco, però de cop i volta es va trobar que Pere Casaldàliga estava a Araguaia. Araguaia és un riu, o sigui, més o menys poca cosa, 2.400 quilòmetres. O sigui, sort que allà on nosaltres és bastant aviat, però és pràcticament un mar petit, per explicar-ho. El paisatge no us ho explico perquè això ja us ho explicarà ell. Això, veieu aquí tot el riu, ara avancem, això és el riu, des d'allà on estava la prelatura. La prelatura és com una mena de diòcesis, però una mica diferent. Jo imagino que la diòcesis tenen una estructura molt organitzada i la prelatura tenen un bisbe, Pere Casaldàliga, que es volta de persones molt plurals i molt diferents, però que allò que hem vist amb les cel·les, que entre tots munten un equip. La prova que van muntar un equip és que encara existeix la selva amazònica, tenint en compte que una minoria amb la cartera plena se la volien quedar preses. I els van amenaçar de mort moltes vegades. Fins i tot que hi va haver una vegada que va arribar un pistoler que els va amenaçar i en Pere no anava vestit de clergue, anava de paisà com ell, com jo, o com tots vosaltres. I l'altre es veu que posava alguna senyal que el van identificar més com a clergue i el van disparar i el van matar davant d'ell. I en Pere va haver de... No ho expliquem perquè després almenys s'emociona. Ja haureu de sortir. No, la caps de sabat us ho explicarà ell. Així ho faré bé. Endavant. Gràcies a això, tira endavant. Aquest és més o menys allà on estava en Pere i ell, en Pau, seria el marró negre, com veieu quasi negre, però agafa la prelatura dels estats i com que agafa dos estats hi ha unes ratlles. O sigui, tot això és Brasil. Brasil us heu d'imaginar que és com tota Europa i una mica més. Això seria Brasil i ells estaven aquí, aquest tros. Seguim. Ja m'he cortinat tot, no? Ja he posat el dit, no ho pateixis. No, fem-ho ràpid, perquè el que ha de parlar és aquest jove.
En el llibre, si mireu el títol, ja pràcticament em posaria, i el títol ja no hauria d'explicar res més, perquè diu, vida que et vull viva. La vida pots passar com una taula, una cadira, hi ha gent que passa per la vida com un ànima en pena. Jo conec gent, sobretot gent que viu sola, que està en condicions molt dolentes, i viu total. En canvi, conec també gent molt humil, gitanos, per exemple, perquè vine aquí a conec molt bé, doncs viuen la mar de bé, i són feliços. I ell us explicarà que el que el va impressionar més, i l'ha impressionat encara, i quasi està a punt d'acabar-ho d'entendre, però després de 54 anys encara s'ho planteja, que com pot ser que gent que està tan humil, que està tan trepitjada, que l'han estafat, que l'han enganyat, que li estan traient les coses que es mereix, doncs acaba sent feliç. Té una espiritualitat que és diferent, una mica diferent a la nostra. Nosaltres tenim una espiritualitat de fi de cap de setmana, de tant en tant anem a l'església, a vegades veiem algun pobre i l'ajudem, a vegades diem que ens sobra una cosa i anem al rober i posem alguna cosa, veiem un contenidor d'aquests vermells i posem uns llibres, i posem robeta, etc. Però no és això, és diferent. Seguim, un moment. El prefaci és de Leonardo Boff. Tots els que heu llegit una mica la teoria de l'alliberament, aquesta teologia, sabeu que les coses es poden arreglar, però el món està espatllat. Però està espatllat perquè hi ha una minoria que té el control, té molts de cèntims, té exèrcit, té el poder amagat, i aquests fan el que volen. I una majoria que ja ha optat un moment per agafar-se un calma, i així s'anem. Bé, Leonardo Boff és un franciscà, ex-franciscà en aquest moment, té 21 llibres, molts d'ells estan... En Ratzinger, abans de ser Sant Pare, doncs era una mica despistat, i els va posar en una llista i els va prohibint, però gent com jo, quan un llibre està prohibit, és el millor llegir-lo, segur que és bo, segur que no pot dir coses dolentes. I és un dels experts, us heu d'imaginar com un patriarca amb barba, que té ara, deu tenir 70 o 88 anys. 88, sí. Jo allò que t'he preguntat, com ho veus? I ell diu, el cap molt bé, la mobilitat ja van tres, van amb un bastó, no passa res, ja de jovenets que hi van. La presentació la fa una nina que es diu Aleluia Kerninger, que també és una lideresa social, no? Sí, professora universitària. Després d'això, ja el llibre quasi no l'hauríem d'explicar, però l'explicarem una mica. Bé, hem dit que és un diari, abans. Primer, què és un diari? Un diari és un llibre que la gent sol fer, els adolescents, jo també, molts, doncs, com estàvem enamorats, com ens havíem enrotllat amb la família, havíem tingut una enganxada amb els companys, arribaves a casa i amb un llibre que tenies amagat, una llibreta, escrivies una mica. Ell es va trobar que allà, doncs, hi ha un temps que ja aleshores pots pensar. Ell és un lector empedreït, és a dir, que aconsella més de 100 llibres i llegeix una borrada. Doncs, què feia? Anava escrivint. Un dels llibres que jo aconsello és aquest que us poso les confessions de Sant Agustí, no que el llegiu avui, perquè és un tom de pare i molt senyor meu i necessita temps i tranquil·litat. Però hi ha un avantatge. Com que està dividit en 13 capítols, 13 fascicles, el pots llegir com si fossin llibres diferents. Ara llegeixes un, d'aquí un any un altre, etc. El que tots hem llegit, i a l'escola, sobretot als instituts fan llegir, és el diari d'Anna Frank, que aquest és apassionant i es va conservar en unes condicions molt dolentes, però és interessantíssim. Després hi ha un gran escriptor, en Lluís ens dirà que és el millor del món mundial, l'Stephen Zweig, que va fer uns diaris. En Frank Kaffer, que escriu molt complicat, però també ens fa uns diaris molt interessants. I els que ens agrada la literatura ja francesa, Margarita Duras, explica la situació de França a partir d'un títol que es diu El dolor. I l'últim que recomano, perquè ell va estar a Salamanca, segur que el rector de la Universitat de Salamanca, quan en Franco va ser tan amable de fer un cop d'estat sense que encara no hagi cap partit de dretes ho hagi reconegut, doncs ell era el rector de la Universitat de Salamanca. I va escriure el diari Íntimo, amb la qual cosa explica molt la situació d'aquella època de la República i els problemes que hi havia. Avancem. Anem ja al llibre de veritat. El llibre de veritat, el meu amic Joan Sorró, que diu que té 2 parts, en realitat en té 6, té 2 d'importants, en té 6. El primer, ja posa un 0, és que és a l'inici, o sigui, ell estava a l'Escorial i decideix anar al Brasil. I hi ha 2 o 3 articles explicant-ho. El primer considerem que és el 73 o el 75,
que ell ja agafa l'avió i després de 12 hores o més, doncs arriba a Rio de Janeiro i es troba en una ciutat metròpoli i no sap per on començar. I que us expliqui, la primera cosa que li va passar, no sé com secret, però va tenir un sust. Ell i dos amics se'ls va poder anar a passeig. No us explico el que va passar, però us ho podeu imaginar, perquè van anar a una zona que hi havia malfactors i es van pensar que eren uns turistes que estaven carregats de diners i els van assaltar. No, es va arreglar, tranquils, ja està dit. Seguim, anem al 3. El 3 va passar una temporada del 91 al 2002 a Belo Horizonte. Allà va aprofitar per estudiar una mica... no he dit, del 81 al 90 va poder conèixer en un llibre... On està aquest llibre? Aquí. Santa Llúcia, això que és el meu. Aquesta foto, més o menys, és els primers dies que es van trobar. I hi ha un secret, a veure si ens la sap explicar. Pau, explicaven per allí que hi havia la Santíssima Trinidad en la... Doncs ell us explicarà qui era la Santíssima Trinidad d'aquí a Araguaia. Jo ja ho sé, però no puc explicar-ho tot, perquè si no ell no li quedarà temps. Bé, seguim. Ell va estar aquests 10 anys molt actiu, formant part de l'equip pastoral d'en Pere Casaldàliga, juntament amb molta gent. I a més, recordeu una cosa, havia passat el 68. Algú de vosaltres no recorda res del 68? Una mà, comentaris? La senyora, tu no recordes res? Sí. Però al març del 68 n'hi havia que estàvem, feia mer que estàvem a la universitat, feia mer que estudiàvem. Jo no recordo que ara el nom, però recordo els mestres del 68 que se'ls va fer una condecoració, se'ls va fer un homenatge. Això és una altra història. Jo recordo que això, i una de les noies... Però jo me referia al 68 a França, quan al maig del 68 a França, per primera vegada van sortir els estudiants al carrer i es van ajuntar amb els treballadors, que ara no n'hi ha de treballadors. Ara la gent té un sou de 1.500 euros i diu, aquest té un cotxe, jo vull un d'elèctric. Muchacho, seny. No som classe mitja encara, som classe mitja baixa, de mica en mica. Seguim. Bé, doncs ja estàvem aquí a Belo Horizonte, allà va fer periodisme. Ell no diu que no, però és un bon periodista i té molt d'ull ben posat. Va fer el que se diu Comunitats Vicariat i va fer un treball amb el suport de Mans Unides d'Espanya, que sabeu que depèn també de l'Església espanyola, i van tirar endavant. Seguim. Per allà al mig sento algun... Bé, sembla una classe això ja. Anem a l'altre. El capítol 4, que és molt nou, no pot ser recomanat, sisplau. En el 4 va tornar, o sigui, va deixar Belo Horizonte, i va estar una temporada, uns altres 10 anys, i va voler retornar a Araguaia. El retorn és molt curiós, perquè se m'ha donat compte que en Pere, que era molt dinàmic, que havia estat, va començar a tenir un germà que el perjudicava, però ell s'ho agafava molt bé, deia el germà, ja us heu explicat tot això. Bé, aleshores, és molt curiós, ell té un bon amic, que és un dels que jo sempre llegeixo, jo sempre estic llegint de l'agenda, me'n passo tots els articles, però el problema que tenim és que hem d'escollir sempre 7 o 8 articles i després els que anem pels pobles, escollir-ne d'aquests 7 o 8, 2 per promocionar l'agenda. Però clar, gent com jo, o en Joan Sorroca, ens agraden tots. I jo l'altre dia mateix encara li explicava a ell, dic, mira, l'última vegada li va tocar al pobre Joan Sorroca llegir-se tots els... i fer una suggerència, i es va limitar, no una suggerència, en va fer 50. I a l'hora de votar, doncs jo que sóc l'últim, perquè vaig ser secretari en aquell acte, doncs dic, escolta un moment, diu, tu què votes? I jo dic, jo voto per tots. I diu, home, això no és sèrio. Dic, en Joan, que és l'home més seny de tota l'agenda, ens diu que sí, doncs això va aquí. Doncs es va trobar amb aquestes coses. Bé, seguim. Doncs Fray Beto li va explicar un llibre molt interessant que diu El que la vida m'ha ensenyat. I ell aprèn de tots, perquè ell de cada llibre és curiós. Fins i tot d'aquest llibre que heu vist, que pel títol ningú el diu, i parla d'aquests 2 presidiaris, podem entendre això que hem dit, que els bons no són tan bons com ens pensem, ni els dolents tan dolents com semblen. Bé, seguim. Després, al voltant d'allà on estava en Pere i tot el seu equip, doncs tenen una mica de record per l'Òscar Romero, que sabeu que el van assassinar mentre feia missa, i per ells és un sant, i l'Ignacio La Correa, que també va morir en condicions. No posem tots perquè
ella que els coneix tots, però hi ha una llista interminable que va des de Mèxic fins a Xile de gent que ha donat la seva vida de veritat. Amb problemes tècnics a molts que tenen masses peles i masses ganes de fer el boig. Bé, després va tornar a Belo Horizonte de l'11 al 19 i se m'ha donat compte, que és molt curiós, perquè aquí hi ha molts que ja tenen aquesta edat, justament quan ell tenia 67 anys, va començar a preocupar-se un dia. Sabeu que hi ha gent, aquell dia estava tan malament, hi ha dies que és millor no aixecar-se, perquè te va tot malament. A mi encara no m'ha passat això, però sí que pot passar. I com que sí que pot passar, ho poso d'exemple, perquè llegint a ell que no m'ha assenyat, li ha passat, dic, algun dia m'apassarà. Ja li he dit. I diu, se m'ha donat compte del que en diem ancianitat. I diu, ostres, sóc un ancià jo. Diu, bueno, com que ara viu en tercera edat, podria ser diferent. Però se m'ha donat compte que començava a fer-se gran. La veritat és que jo el veig molt en forma encara. Seguim. Després hi ha l'última part, que potser és la que a mi m'emociona més. Cachis mi. Anàvem bé, Yo lo he visto llorar varias veces. Avui no. No diguis diferents. Pataliu, sabies que vas a llegir una poesia? Sí. Mira. Bueno, amb la veu que dic, no? Bueno. És que ja acabem, ja acabo el llibre. El llibre acaba amb un poema. Us heu d'imaginar que en Pere, que Saldàriga va morir. Com que allà on estava a Araguaia, Sant Feliu d'Araguaia, no tenia cap hospital, va anar uns dies a l'hospital, però ja estava més cap allà que cap aquí, però ell encara estava animós, encara estava... Sí, deia als altres que no es preocupessin. Va arribar un dia que ell diu la Pasqua, i al cap d'uns dies el van enterrar. No el van posar en un taüt, el van posar en una barca, feta dels indis. Els indis, bueno, després ho expliqué ell, és una cerimònia molt interessant, i ell va fer una poesia aquesta. Sí, clar, tio. Posa més cap aquí. I així el nen no s'emocionarà i tot irà bé. El Baga d'Araguaia. Com tots els matins, fa milions d'anys, el sol ha obert els seus ulls sobre l'illa del Bananai i va besar l'Araguaia en la soledat de l'aurora. Com tots els matins, una escletxa de llum ha travessat el centre comunitari. Tia Irene, i lleu com la flor de Pequí a terra trepitjada. Ha il·luminat l'amfiteatre. Jo, envellat per la mort portat, potser vaig néixer per eternitzar en els meus ulls aquell instant. I vaig veure, confesso que vaig veure, un raig de sol il·luminat el rostre serè d'un home sant, estirat a la canoa, carejar, i lliure com el vent, un raig de sol reposar sobre ell, i he de Déu besar-lo. Confesso, jo vaig veure res d'extraordinari succeir, tan sols això, tan natural, tan bell, la llum del sol al matí del 12 d'agost de 1920 va acaronar el rostre ja ressuscitat de Pere Casaldàliga i suaument se'n va allunyar com tots els matins. Acaba així. Bé, amb això doncs acaba el llibre explicant-nos com ell veu el seu enterrament. Un secret. Que està enterrat enmig d'un lladre o un pobre i una senyora de vida lleugera, diguem-ho així. No m'ho ha dit ell, que quedi clar. Això m'ho ha dit un altre col·lega. Un moment abans de parlar. Te volem donar, estigues a la pantalla, que te volem donar dues alegries. Amb el Déu aquí vam preparar dues coses. Passa, sisplau. Jo he viatjat molt, de jove, de gran, de mitjancer. Bueno, és un diari, aquest d'aquí els veus tots dos.
ja és l'etapa segona, aquesta que hem vist ara. Val? No cal dir que... Us he dit que sempre era somrient i és ell, Le costó mucho a Pedro usar la bengala, porque es un signo de bajando peldaños. Es aquella que tenía allí al lado, Sí, que la bengala. és com una creu. Siempre la usaba para... Bé, passem això, ràpid, passem... Bé, un moment, un parell de sorpreses. Jo vaig conèixer Tavara, entre altres coses, perquè a Girona, no sé, has estat al canal de Girona? L'any que ve t'hi acompanyo. Sí. Visitarem la catedral, irem al tresor, i en el tresor hi ha un llibre, bueno, no podem dir llibre, hi ha una cosa que hi ha gent que es pensa que és un llibre, però és de l'any 900 i pico, no s'havia inventat la impremta, no és un llibre. És un Beatus. Beatus està miniat, molt curiosament, i és l'únic que està miniat per una dona, Ende. I l'Ende estava molt a prop de casa teva, en un monestir que jo vaig veure quan era jove. Vaig arribar amb uns 2 cavalls, allà amb un dia 6, i em va agradar molt, però no vaig trobar... Jo, clar, imagineu-vos, soc romàntic, em vaig imaginar que aquí trobaria l'escriptòrium i veuria una còpia, i ni un full de pergamí. Passem? Això seria Tavara. Passa, sisplau. Aquest és el dibuix que va fer la Ende de com era el monestir en l'època. O sigui, aquí veus els escribes, aquí veus com guarden coses. Hem posat la paraula del monestir fent la lletra visigòtica, perquè ells depenien del regne de Lleó, que escrivien en visigot, o sigui que veieu, això hem conservat, hem canviat la lletra moderna, perquè veieu que això és del 900 i pico. Seguim. Aquest llibre el podeu veure, només hi ha un problema, que sempre veureu la mateixa plana. Precisament us he posat aquest, que no el veureu mai, d'aquest Beatus de Girona, i gira l'altre full, que veurem un que tampoc l'ha vist mai ningú, que és una plana doble, foli 171 i 172. És molt interessant perquè sabeu que el Beatus és una explicació de l'Apocalipsis de Sant Joan, i aleshores ens explica que, bueno, al final doncs, hi haurà bons i dolents, i premis, i càstigs i tot, però explicat per ella, ja sabeu que a mi m'agrada molt el còmic. I, a veure, us ho porto... Mira, aquesta és una primícia que penso que no l'has vist. És un còmic sobre Pere Casaldàliga. I explica, si teniu nets, ja fills ja no dic perquè ja, a la cara que feu tots, començant per mi, doncs ja anem per nets. Us aconsello, és un llibre de veritat, un tapa tal com Déu mana, té poques planes, i parla que en Pere Casaldàliga anava sempre amb una maleta. No us dic què passa, perquè la maleta no hi porta el que us penseu, porta una altra sorpresa. Però, com que l'hem de llegir, ja ho trobareu. I hi ha l'última sorpresa, doni una altra. Aquest any es va morir aquest noi, es va deixar el 21 de febrer d'aquest any, i no sé si ho sabeu, però en Lluís, que està molt tranquil, en Lluís i jo som un grup que pintem, diguem pelisplats, perquè ell no disfruta, bueno, ell disfruta pintant, però a mi mateix, ja ho reconec, però és així el grup. Jo li dic, farem això, i ell diu, com? I dic, guaita, ho tinc posat a l'ordinador, ara ho projecto, buscarem una roba, i vam trobar una roba que no era ni aquesta forma, tenia una forma estranyíssima. Li vaig dibuixar, se'l van portar al taller, el va pintar, va protestar que aquesta roba xupa molt de pintura, que l'arruïnaré no sé què més, i ens faria il·lusió que te l'emportessis per poder posar, doncs, quan facis missa, o quan regis, quan estudiis, quan escriguis. És aquest, perquè aquest és el de Nino, es deia Maximino Cerezo, però a mi, bueno, era també, era com es diu? I aquí el teniu, veus? El podràs portar perquè es pot plegar com una tovallola. La versió és una mica diferent perquè nosaltres som occidentals, ens falta l'ànima, però jo penso que farà molta il·lusió. I a baix hem posat vi, o sigui, com si fos de Nino Cerezo. Però tu ja saps que no, perquè a Nino Cerezo és aquest, el dret. Doncs, després te'l plego, te'l poso, i... Bé, ara ell, de tot el que he dit, pots explicar el que vulguis. Per què ens expliques una mica això del Santíssima Trinitat? Perquè ells no ho saben.
A mi m'ho va explicar un consellet i no puc dir-ho. Buenas tardes. Si el Llorenç hubiese sido misionero, convertía a cementerio. M'agradaria molt parlar catalán, más no domino la lengua. Vamos en castellano. Mejor en portugués para mí. Però si tenen problemes nosaltres. Vamos a ponernos de acuerdo. Yo tenía un compañero que cuando subía al autobús hablaba para el que estaba al lado. ¿Usted prefiere hablar en el viaje o dormir? Si decía, prefiero hablar, ahí él decía, ¿cuánto tiempo usted quiere que hablemos? ¿Media hora? ¿Una hora? Vamos a ponernos de acuerdo. ¿Cuánto tiempo tenemos para hablar? Me dijeron que era de hasta 2:15. Sí, Tenemos... Aquests telèfons dels últims temps, ja tinguem. Sí. No, i el Pere Casaldàliga, a la seva capella, hi té un mural molt... Bueno, és que ell l'ha fet, en té a Latinoamèrica, Perú, a molts llocs, i fins i tot n'he vist en Espanya, d'aquest. Era un home molt prolífic, quasi tant com en Lluís, quasi tant, quasi. Gràcies. Empiezas a tirar de los hilos y uno va llevando a otro y se alarga la conversación. Bueno, el diario es una experiencia de vida. El diario no es un relatorio que haces después o reflexionas, es recogiendo datos de lo que vas viviendo día a día, las pequeñas cosas, pero vistas en la perspectiva de mucho tiempo, ganan un contorno que dan un sentido. Yo empecé a escribir diario básicamente en Brasil. Contando un poco la historia, hay una poetisa brasileña que dice: nada de lo que decimos vale la pena si no tocamos el corazón de las personas, que es lo que interesa, compartir experiencias, ¿no? Él puso ahí, yo nací en Santa Eulalia, que era el pueblo de mi madre, y a 2 kilómetros está Moreruela de Tábara. Tábara es el centro, que era donde vivía mi padre. Siempre vivimos en Moreruela, pero cuando fue para nacer mi madre fue a la casa de los padres de ella yo nací allí, mi hermana ya nació en Moreruela. Entonces yo estaba un día en la plaza cuando terminó la escuela, tenía que tener 10 años, y llegó un fraile en un Volkswagen azul con hábito, bajó y dijo: ¿quién quiere ser fraile? ¿Quién quiere ser fraile? Estábamos allí, la promoción vocacional era de esa forma en aquel tiempo. Yo, varios. Nos llevó a la casa del párroco y nos hizo un examen. La pregunta primera era, me acuerdo perfectamente, ¿de qué color es la leche de las vacas negras? Va contestar bé, Yo acerté la pregunta. Y la segunda puso un dibujo donde el viento soplaba así, veías que el viento iba para allá y los árboles estaban con las hojas para acá. Yo dije que eso estaba equivocado, acerté también y fui aprobado. 3 meses después estaba en el seminario en Salamanca. Entré con 11 años, hice 12 años en Salamanca. Así era la promoción vocacional, hoy es mucho más compleja. Hice los estudios normales en Salamanca y después la filosofía y el noviciado, que es un año de espiritualidad, y empecé la teología en el monasterio del Escorial. Yo fui para el seminario en el 62
y mis padres ya vinieron para Cataluña, para Sal, en el 63. Por eso que yo ya solo vine cuando venía de vacaciones un mes o dos. Mi hermana tenía 9 años y se integró perfectamente aquí en Cataluña. Y casó y la familia toda está por aquí. Yo estaba, Pedro fue ordenado, el diario empieza con Pedro y termina con Pedro, porque Pedro marcó definitivamente la vida de todos los que vivimos y trabajamos con él. Yo estaba en la teología en octubre del 71, haciendo el primer año de teología, y Pedro fue ordenado obispo de San Félix do Araguaia el 23 de octubre de 1971. Él llegó en 1968 con un hermano, el hermano Manuel Luzón, que los claretianos abrieron una misión allí, nueva, empezando de cero. La prelatura de San Félix do Araguaia tiene 350.000 kilómetros cuadrados. Brasil tiene 8 millones de kilómetros cuadrados. Es 16 veces mayor, más grande que España. Las distancias de la prelatura son de 300 kilómetros de un lugar a otro. Muy poco poblado. No había, cuando la prelatura fue criada, 60-70.000 personas. Entonces eran regiones inmensas de la región amazónica con muy poca población. Los pueblos indígenas tradicionales y campesinos que habían venido del nordeste buscando vida, tierra para trabajar. Pedro llegó en el 68 y lo hicieron obispo en el 71. Lo que estaba pasando en aquel momento en la región amazónica era lo siguiente. El gobierno militar, los militares dieron el golpe militar en Brasil en 1964 y tuvimos dictadura militar hasta 1985. Fueron 22 años de dictadura militar. Los militares, a partir del 64, lotearon la región amazónica y la entregaron a grandes empresas nacionales y multinacionales para producir arroz, soja, desenvolver, decían, ¿no? Desenvolver y ocupar la región amazónica que estaba poco ocupada. Abrieron en la mata la transamazónica que destruyó ecológicamente todo aquello. Y empezaron a llegar emigrantes del sur de Brasil. Las haciendas llegaban a aquella región e iban demarcando su territorio, pero digo haciendas enormes, de 1 millón de hectáreas, cosas absurdas en Brasil. Iban demarcando y donde había un poblado lo expulsaban con pistoleros, matando gente, quemando. Los pueblos indígenas lo mismo. Los primeros ocupantes de aquella región son los pueblos indígenas. Después los labradores sin tierra, que llamaban los poseiros, que no tenían título de la tierra, ¿no? Pero las haciendas empezaron a expulsar y destruir todo lo que había. La prelatura estaba llegando, todos los días llegaba gente llorando que habían destruido su casa, que habían quemado, que habían expulsado, y no se sabía bien, porque no había comunicación, no había informaciones, qué es lo que está pasando. Y eso estaba pasando en muchos lugares de la región amazónica. De forma que Pedro, cuando se ordenó, el día de su ordenación, lanzó la primera carta pastoral, una iglesia de la Amazonia en conflicto con el latifundio y la marginalización social, y denunciaba todo lo que estaba sucediendo de atropellos en aquella región.
fue la primera voz que se levantó denunciando lo que había a nivel nacional. Eso era pura dictadura, le costó situaciones muy graves y muy complicadas de perseguición. El presidente Geisel estaba con la carta para la expulsión de Pedro. Intervino Pablo VI y Pablo VI dijo: expulsar a Pedro es expulsar a Pablo, a la iglesia. Y se controló y no lo expulsaron a Pedro. Pero situaciones de esas, muchas, de perseguición, de muerte. Y Pedro nunca perdió el sueño, dormía como Sancho Panza a pierna suelta. Se echaba la siesta todos los días, en aquel compromiso, en aquella lucha, siempre trabajando y tal. Cuando llegaba la hora de la siesta, ahí se quitaba el teléfono, lo desconectábamos y cerrábamos la puerta, porque en casa era una puerta que abrías a las 7 de la mañana y cerrabas a las 10 de la noche, y quien pasaba entraba, salía, y era todo muy, muy popular. Pero a la hora de la siesta terminaba la comida y Pedro decía «Bona nit» y se iba a dormir la siesta. Nunca perdió el sueño y el buen humor. Tenía un humor muy fino. Un día una periodista entrevistándole le dijo: «Usted tiene un humor muy fino». Y ella dijo: «El humor es un signo de mucha inteligencia». Dijo: «Bueno, si tú lo dices, está bien». Era el hombre más inteligente que yo he conocido realmente, y el hombre más coherente que yo he conocido. Entonces el diario empieza. Yo estaba en Salamanca, en el Escorial, en octubre del 71, haciendo la teología, y en la revista Vida Nueva, como él dice, salió un reportaje de Teófilo Cabestrero, que era otro claretiano. Ha habido 4 claretianos españoles que marcaron la Iglesia en Latinoamérica. Teófilo Cabestrero, que era escritor, Pedro Casal Dáliga, Cerezo Barredo, que era pintor, y Vigil, que lo conocéis, José María Vigil, que es también teólogo y trabaja hoy en el macroecumenismo y todo eso. Está aquí, vive ahora en Zaragoza, pero ha vivido muchos años allí. Esos 4, ¿y aún escribe en internet? en internet. Esos 4 marcaron mucho con su visión de iglesia. Entonces Teófilo Cabestrero escribió un artículo en Vida Nueva, decía: un obispo poeta, un obispo profeta, y traía la foto de Pedro a la orilla del Araguaia con los símbolos. Era aquel tiempo de encarnarse en la realidad. Había habido en el concilio el pacto de las catacumbas de los obispos latinoamericanos, que decidieron en las catacumbas de Roma, después del concilio, Noel del Cámara y otros obispos, asumir vivir como el pueblo, viajar como el pueblo, vestir como la gente sencilla, vivir en casas humildes, salir de los palacios, en fin, y adaptarse, inculturarse en la realidad. Y Pedro está en esa foto a la orilla del Araguaia. De báculo tiene un remo de los pueblos Carajá para remar, y de mitra tiene un sombrero sertanejo, que era sertanejo. El sertanejo es el labrador, el Brasil profundo. Sertão es Brasil profundo, el interior, el campo, y los sertanejos usan un sombrero de paja. Entonces se puso el remo y el sombrero de paja como símbolos episcopales, y fue ordenado en una capilla de barro a la orilla del Araguaia. Y el título era Un obispo poeta, un obispo profeta. Yo cuando leí aquel artículo, estaba con 21 años, en el Escorial, no me veía en España trabajando en un colegio, que era lo que teníamos los agustinos en Madrid o Málaga, y pedí que quería ir para Brasil. Los agustinos
de mi generación anterior iban para Brasil forzados, un poco así para el destierro. Decían eso, los que no valen para trabajar en los colegios de España, los mandamos para Brasil. Con los pobres sirve cualquiera. Era la mentalidad que había, tristemente, ¿no? Para los pobres hay que mandar los mejores para hacer las cosas bien hechas. Entonces, pedir ir para Brasil era una cosa extraña. Yo me imaginé que no me lo concederían, pero en conciencia dije, voy a pedir lo que la conciencia me pide y me dirán que no y quedo tranquilo. Y cuando me dijo que sí, temblé, pero dije, ahora a lo hecho pecho. Ahí, eso era septiembre, octubre, en diciembre llegué a Brasil. La primera etapa fue en Río de Janeiro, donde yo llegué, continué estudiando la teología, hice la teología en Río, me ordené en Río de Janeiro, caer del Escorial, un monasterio cerrado, diciembre, un frío de nieve, en Río de Janeiro, un calor asfixiante, como este de aquí, en una metrópoli enorme. Río de Janeiro tiene dos zonas, la zona sur y la zona norte. La zona sur es Copacabana, Leblon, Ipanema, el Cristo, es el Brasil de turistas, maravilloso, el paraíso en la tierra. Pasas para la zona norte y es las favelas, la pobreza, la miseria, impresionante. Yo estaba en la zona norte, allí pasé los 4 años de teología. Un choque enorme, porque no hablas la lengua, el clima es diferente, tropical, la gente es lo primero que sorprende a uno cuando va a Latinoamérica. La pobreza económica enorme, pero la alegría, la espontaneidad, el gusto por la vida, es una cosa contagiante. El pueblo latinoamericano tiene una vitalidad y un sentido de la fiesta, de la alegría, de la religiosidad, maravilloso. Y reza y canta y danza, todo aquel movimiento. Yo dije, tengo que empezar a escribir para situarme donde estoy, ¿no? Después que me ordené fui para Belo Horizonte, que es la capital de Minas Gerais, donde yo empecé como párroco con 25 años, que era una parroquia de periferia obrera. Mucha gente del interior de Minas Gerais que iba a trabajar, como aquí vinieron de Castilla, de otros lugares, a trabajar y ganar la vida. Había una empresa, la Mannesmann, alemana, que tenía 7 o 8 mil obreros trabajando en 3 turnos. Era una población obrera muy humilde y era la iglesia del posconcilio, de las comunidades eclesiales de base, de los círculos bíblicos, de una liturgia muy estructurada, en fin, me marcó mucho. Y mi perspectiva era siempre llegar a San Félix do Araguaia, donde yo quería ir a trabajar. La primera vez que fui, esa foto es del octubre del 77, porque como él dijo, en octubre del 76 la policía asesinó a un jesuita. El padre João Bosco fue con Pedro a un poblado en Ribeirão Bonito, que era la fiesta del 12 de octubre, que allí es Nuestra Señora Aparecida. Y cuando llegaron al poblado, estaban torturando a 2 mujeres, la policía. Y Pedro y él dijo, voy a hablar con la policía. Y el sacerdote dijo, te acompaño. Y el sacerdote tenía más ropa clerical que Pedro. Y dice que no hablaron 2 minutos, pero en determinado momento el soldado se puso nervioso y disparó y mató a João Bosco. Por motivo de eso, un año después se construyó allí en donde era la cárcel, el pueblo la destruyó, la quemó, y se construyó un santuario que es el santuario de los mártires.
donde se guarda la memoria de centenas de mártires latinoamericanos, de educación, de política, religiosos, mucha gente que ha sido mártir realmente. Y hay un mural de Cerezo Barredo con don Oscar Romero de frente, el retablo de los mártires de la caminada. Fue inaugurado en octubre del 77 y fue la primera vez que yo fui a la prelatura. Esa foto es de esa época, y llegué para allá definitivamente en enero del 81. Fuimos dos religiosos, Valeriano y yo. Los agustinos nos permitieron ir para esa misión y nos integramos. Y evidentemente Pedro era la figura central de esa iglesia, que hizo la opción por los pobres, por la inculturación, por las comunidades de base, por los pueblos indígenas que estaban en extinción, pero los campesinos. Asumió la dimensión profética, no había otra opción, no daba para o estás de un lado o estás de otro. Y eso proyectó Pedro a nivel nacional como uno de los grandes obispos, junto con don Edel Cámara, don Pablo Evaristo Ars. Enfrentaron la dictadura, la Iglesia estuvo muy presente en el combate a la dictadura militar. Y Pedro tuvo la inteligencia de juntar un equipo de pastoral muy rico y muy diverso. Entonces, todos los que vivimos esa época, dividimos nuestras vidas entre antes y después de lo que fue la experiencia de la prelatura. Yo llegué con Valeriano y como éramos nuevos en la prelatura y no conocíamos el engranaje de aquella región toda, entonces el equipo pastoral había decidido que otro sacerdote que ya llevaba años en la prelatura y conocía muy bien la prelatura, fuese para San Félix de Araguaia, que era el centro de la prelatura, y nosotros fuésemos para un poblado a 300 kilómetros que se llama Santa Teresinha, y el cura que debía ir para San Félix estaba allí, padre Antonio Canuto, descendiente de italianos. Canuto no quería salir de Santa Teresinha y el pueblo no quería que él saliese de Santa Teresinha. Nosotros dos llegamos allí un domingo de tarde, dejamos las maletas y dice Canuto: ¿qué habéis venido a hacer aquí? Bueno, nos mandaron para acá. Después de una semana sin deshacer la maleta, yo me acuerdo que estaba allí, no tenía nada que hacer, me acuerdo que estaban poniendo en la calle los postes de la luz, no tenía luz eléctrica. Eso en enero del 81, en Santa Teresinha. Y en San Félix tampoco había luz eléctrica. Me acuerdo que estaban poniendo los postes. Me parece que lo puse en el diario porque me llamó la atención esas cosas. Después de una semana la gente dijo que venga el obispo a hablar con nosotros. Y a mí me parecía eso la iglesia primitiva. Y Pedro fue. Nos juntamos en la iglesia, de noche oscura, había un de gas así iluminando. Valeriano y yo estábamos sentados allí en un lado. Pedro explicaba para la gente por qué Canuto debía ir para San Félix, que era el centro. Yo viajaba mucho y tenía que haber alguien que respondiese, conociese bien la prelatura. La gente explicaba a Pedro por qué Canuto no debía salir de Santa Teresinha y él no desempataba el juego. Ahí en determinado momento se levantó una señora, yo escribí que era Doña Augusta, pero después Canuto me corrigió y dijo: no era Doña Augusta, era Doña Oda, y en el diario está Doña Oda. Y se levantó así y fue directo a Pedro y le dijo: mire usted, señor obispo, esos dos frailes que están ahí pueden ser muy buenos, pero no valen una pierna de Canuto. Así textualmente, Doña Oda, no valen una pierna de Canuto. Yo dije: bueno, no es conmigo. Pedro dijo: está bien, vamos para San Félix. Y así fui yo para San Félix. Cogimos la maleta al día siguiente y dijo: vamos para San Félix. Y Valeriano y yo fuimos para San Félix y le debo a Doña Oda
haber ido para San Félix, porque si hubiese quedado en Santa Teresina habría sido otra historia. Y ahí realmente acabé medio de secretario de Pedro, porque Pedro viajaba mucho y entonces la Santísima Trinidad que él dice, porque vivíamos Pedro, la hermana Irene y yo. La hermana Irene era una monja del Sacré-Cœur de Jésus, hablaba francés, tocaba piano. El padre de ella era un italiano que al principio del siglo XX se fue con una orquesta italiana a San Paulo y después se decidió, quedó en San Paulo, casó, tuvo hijos y crió así la élite de San Paulo. Ella fue criada en una élite, era una señora y tanto, ¿no? Pues decidió ir a San Félix, vivía con nosotros. En San Félix Pedro dividía a favor y contra, evidentemente, porque las posiciones aquí siempre se habla de Pedro admirado, pero allí era por la élite tramado de muerte muchas veces. La hermana Irene era unanimidad nacional con las mujeres, fue trabajando y concientizando a las mujeres que eran muy oprimidas. La hermana Irene Franceschini tocaba piano en casa de vez en cuando, en aquel calor, en aquel caos total, veías el piano de la hermana Irene tocando, era una cosa así surrealista en Mato Grosso. Y vivíamos los tres, entonces decían, Pedro es el padre, Irene es el Espíritu Santo y yo era el hijo, que cuidaba de ellos. Estuve 20 años. Todos los que vivimos allí dividimos nuestras vidas entre antes y después de San Félix de la Guaya, nos marcó, continuamos reuniendo y somos muy amigos. Y en la última etapa, 6-7 años atrás, los agustinos abrimos una misión en el norte de Minas Gerais, una región muy pobre del Valle do Jequitinhonha, que es un río Jequitinhonha, que es una región de negros, región quilombola. Los negros que huían de la esclavitud en el siglo XVII y XVIII de las minas se agrupaban en poblados en el medio de la mata, independiente del contacto con los blancos, y allí construían su forma de vida al estilo africano, y eso se llama quilombo, ¿no? Era un lugar democrático, lucharon mucho contra la esclavitud. Y esa región es de descendientes de esclavos. Y abrimos allí una misión, yo pasé allí los últimos 5 años, mi hermana estuvo allí. De una religiosidad profunda, la fiesta del Rosario, Nuestra Señora del Rosario, es una devoción enorme y es una realidad diferente de San Félix. Brasil son muchos Brasiles, Brasil son muchos Brasiles. Culturalmente, en todos los sentidos, pero es un país que atrae una iglesia comprometida, la gente participa, valorizan mucho el trabajo de uno, uno se encanta con el pueblo latinoamericano en general, el pueblo latinoamericano, pero el brasileño es de una acogida, de una simpatía, de una humanidad. Uno va pensando en evangelizar a aquella gente y después de poco tiempo tú descubres que ellos están evangelizándote por los valores humanos que tienen. La cosa más normal en Brasil es, bueno, no tiene un hijo, fue abandonado, todas las familias dicen, ¿cuántos hijos tienen? 2 del matrimonio y 3 adoptados, que llaman filho do corazón. Y es la cosa más normal, o sea, adoptar un hijo, lo adoptan es un hijo para toda la vida. Y no ven en eso grandiosidad. Yo digo, yo sería capaz de hacer eso. Entonces, hay una dimensión humana, unos valores humanos extraordinarios en el pueblo latinoamericano.
cultura africana también, todo es comunitario, la fiesta, la alegría, el cuidado con la naturaleza. Los pueblos indígenas tienen un cuidado enorme con todo esto hoy, del medio ambiente, de todo esto que hoy por necesidad tenemos que concienciarnos. Los pueblos indígenas de siempre fue así. Hago parte de algo mayor que yo. La tierra, los peces, la mata, el agua, los animales, todo una armonía con todo eso, ¿no? Entonces uno acaba siendo evangelizado por esa gente. Paro por aquí, si alguien quiere hacer alguna pregunta, si no ya estamos pasando del tiempo. Podríamos hablar muchas cosas. Va, pregunteu alguna cosa. Aprofitem que no tindrem fins aquí un any. Si no, Diumenge se'n va, agafa la bicicleta i se'n va. No agafa l'avió. pero agradecerles enormemente que dediquen una tarde a esto, porque yo veo inquietud aquí y inquietud allí. Hay vida inteligente en el mundo, a pesar de Trump, de Netanyahu y compañía. Hay vida inteligente y gente buena. Solo que siempre el mal aparece más que el bien, ¿no? Pero ¿Cómo soportáis económicamente toda esta estructura? La gente os da muchas ayudas, o cómo lo arregláis? la prelatura vivió durante la época de Pere Casaldáliga, era la época en que Manos Unidas, Vale. Miserio, Advenia, la Iglesia de Alemania, la Iglesia de Holanda, aquí Manos Unidas, financiaban muchos proyectos. Siempre vivimos de proyectos. Y claro, la firma de Pedro Casaldáliga abría muchas puertas. Entonces, durante muchos años vivimos así. Y algo que después vimos, ¿qué decía la gente? Así la mentalidad. El equipo de pastoral, los curas, las monjas, los laicos del equipo de pastoral, que éramos unos 40, viven muy pobremente, y vivíamos muy pobremente. Solo entró nevera en casa cuando todos tenían nevera, solo entró luz eléctrica en casa cuando todos tenían luz eléctrica, solo entró televisión en casa cuando íbamos a ver las noticias en el vecino. Vivíamos muy poco, y Pedro era radical en eso, el último de los últimos. La gente decía, viven muy pobremente, pero la prelatura tiene dinero, y tenía dinero, porque cuando Pedro fue ordenado obispo, en la prelatura había esa capilla de barro a la orilla del Araguaia y nada más. Hoy hay centros comunitarios, iglesias, equipos pastorales en toda la prelatura, y fue construido con dinero de la ayuda de Europa. Eso permitió que no hiciésemos un trabajo de concienciación del pueblo, y los obispos que han venido después, primero que hoy ya la Miserio, la Advenia y Manos Unidas no mandan, es muy difícil que manden dinero, y el nombre de Pedro ya no existe. Entonces es un problema hoy para la Iglesia de San Félix mantenerse económicamente. Lo último que ha ayudado, que está manteniendo al actual obispo, una señora de Barcelona. Hay el grupo de amigos de Pere Casaldáliga, y una señora de Barcelona dejó una herencia de una casa que vendió, y no es poco dinero, y eso ha dado un respiro para mantenerse económicamente. Pero se va haciendo el trabajo del diezmo. En la iglesia de Brasil, hoy todas las iglesias se mantienen con el diezmo. Y no es poco. En la iglesia que yo estoy actualmente
hay unos 4 o 5 mil diezmistas que pagan todo mes está muy bien organizado el diezmo y eso mantiene a la iglesia. El pueblo hoy mantiene a la iglesia. Pero en la prelatura fue sobre todo ayuda de esas instituciones en aquella época. Una pregunta. Aquí. Bueno, ¿ha podido, no, cómo ve usted si hay diferencias en la forma de vivir la Eucaristía en los lugares más humildes de Brasil, a diferencia con lugares como España? Sí, hay mucha diferencia. Porque sobre todo la Eucaristía es memoria de Jesús, de la Pascua, y encuentro comunitario. El pueblo latinoamericano valoriza mucho el encuentro comunitario. O sea, ir a la misa es una fiesta. Ir a la misa el domingo es una fiesta, realmente, de encuentro, de música, de participación. Entonces se celebra la memoria de Jesús, pero no el rito así, cerrado, ¿no? Integrado dentro de una experiencia comunitaria. Entonces se recuerdan hechos de la semana, lo que vamos a celebrar, es mucho más espontáneo y menos rígido y ritual. Y después danzas, cantos, eso hace parte de la cultura latinoamericana. Empiezan a cantar un canto animado y la gente ya está espontáneamente se mueve, se reza con el cuerpo. Entonces, es algo mucho más vivo realmente. Y tiene sentido, o sea, de celebración. Hoy han hecho una celebración, ahora acabamos de hacer. Estamos haciendo una celebración. Sí. Us imagineu que estem a Brasil, la calor ja és el mateix. L'única cosa que no heu vist, jo no he vist el moviment de sangre. Si me permeteu, té una pregunta. Us aconsello 2 llibres més, perquè jo ara ja vaig conèixer, però jo us l'ensenyo. Aquest és molt interessant, és un bisbe contra tots els murs, és tens, però és molt interessant. I si un té complexe de poeta, aquest, que l'ha fet no sé si l'has conegut aquest, Michel Moore. Era un jove, va venir, va estar amb vosaltres, diguéssim, a Regueia, i tenia uns poemes, i de cop i volta va arribar la Pasqua d'en Pere i l'editorial li va dir, muchacho, allò que tu tens escrit s'ha de publicar. I els de Claret, que a vegades els hem de felicitar, doncs, així com ens van traduir el llibre d'ell, perquè l'any passat també va fer un llibre en brasiler, y comprendreu que el nostre brasiler es obligado. ¿Quién más ha difundido Pere Casaldàriga aquí en España, en Cataluña? Es Francesc Escribano. Yo estaba en San Félix, la primera vez que Francesc Escribano fue en 1985, y él contando para 30 minutos, el programa de 30 minutos. Fue la primera vez y él después, yo me he hecho muy amigo, mi hermana yo de él y de su esposa, el otro día estuvieron en casa, y él ahora contando, había terminado, tenía 25 años, y lo mandaron, dijeron, hay un obispo catalán en San Félix de la Guaya, vete a hacerle una entrevista. Y él contando, dice, yo no tenía ni idea de quién era, dónde estaba, qué hacía, y claro, allí llega un periodista catalán, entonces aquella cosa y tal. Quedó tan marcado por el contacto con Pedro, tan marcado que se convirtió en el mayor, hizo Descalzo de Tierra Vermelha, después hizo la película Descalzo de Tierra Vermelha, hace de Pedro, el actor que hace es Eduard. Sí, es catalán, Eduard. No. Eduard Fernández, que
seguía a Pedro y lo imitó perfectamente. Y es el que más ha divulgado la figura de Pedro y marcado definitivamente por la experiencia de Pedro. Pau, hay una pregunta. Sí, yo quería si nos puedes hacer 4 pinceladas sobre la juventud con la que vosotros trabajáis y en concreto qué pasa con las vocaciones actualmente. Allí. La Iglesia en Europa para abajo. En Latinoamérica se mantiene aún bastante bien. Crece enormemente en Asia y África. Es análisis muy superficial, pero en África, en Asia, creciendo enormemente, en Europa 50 personas en salud de edad de 70 años, y en Latinoamérica aún se mantiene la Iglesia viva. Yo actualmente estoy responsable de acompañar a los estudiantes agustinos de teología. En la Universidad de Belo Horizonte, que es la Universidad Católica, se juntan varias órdenes religiosas para estudiar filosofía y teología. Hay unos 200 y poco estudiantes de varias diócesis y congregaciones. Nosotros en este momento tenemos entre filósofos y teólogos unos 30. Hay que hacer un trabajo que no es como aquel mío de qué color es la leche de las vacas. Es psicólogos, acompañamiento, diálogo, están un tiempo, pero lo nuevo que está pasando actualmente, porque nosotros tenemos una estructura de formación montada, muy bien montada, con objetivos para jóvenes que terminan los estudios normales y con 18 y 19 años deciden entrar en la filosofía y la teología. Ahora, lo nuevo en Brasil, no sé en otros lugares de América Latina, son jóvenes entre 30 y 45 años que tienen una carrera terminada, son abogados, son médicos, son profesores, viven económicamente autónomos, tienen su casa, su coche, su vida autónoma, y llegan todos ellos. Yo en este momento estoy acompañando unos 8 o 10 en la perspectiva de a ver si entran para el año que viene. Y todos dicen lo mismo: tengo todo, pero hay algo que no me llena, estoy buscando algo más. Entonces esa inquietud interior hoy está muy presente en una porción de jóvenes, no voy a decir todos, pero esa inquietud de que yo siempre digo así, comparando, el discurso de la Iglesia preconciliar era ese: tú sufres en el mundo, aquí es un valle de lágrimas, aguanta que después vas para el cielo y ya lo recibes todo. Y con eso relativizabas la historia. La posmodernidad dice lo contrario. El mundo actual, Europa, no existe nada trascendente. Todo lo que existe es aquí, ahora. Entonces, disfrute y viva intensamente, porque después se acabó, no hay nada. No hay nada, ¿no? Y tener dinero, tener placer, tener viajes, falta algo. Ahí entra San Agustín, el corazón inquieto, que buscaba y no. Entonces hay mucha gente hoy buscando una vida religiosa que valorizan mucho la vida en comunidad, vivir en comunidad y la espiritualidad. Mientras la teología de la liberación en mi generación se movió para luchar por la transformación del mundo, y ahí hicimos cosas ciertas y cosas equivocadas como todo el mundo, hoy hay un retorno a la subjetividad, a la vida interior, a la espiritualidad, pero hay vida inteligente, sí. Hay esperanza.
Cuando yo llegué a Brasil eran todos españoles, hoy son todos brasileños. Quedamos 3 españoles, uno con 93 años, otro con 84 y yo con 75. Los 3 españoles, el resto todos brasileños, jóvenes. Sí, sí. Hay esperanza. Si me permeteu, l'última cosa ja, abans de plegar i donar les gràcies a la vostra assistència, s'està preparant un documental que ja s'hi està treballant fa més de 2 anys sobre en Pere Casaldàliga i és sobre gent que l'ha conegut, gent que fa el testimoni i tot. En aquests moments està ja a punt de solfer, us dono una primícia, no ho digueu ningú ara, però ja, a finals de setembre es presentarà a l'Ajuntament de Barcelona, que és un dels sponsors, es presentarà al Sereny i a altres indrets. Bescanó ho hem demanat i suposo que Olot també ho demanarem. I doncs ho passaríem en un cinema guapo, gran. No tenim, o sigui, no us he pogut portar a cap, perquè ho fan, a més esteu d'enhorabona als Olot perquè ho fan 2 marcs. Un fa el guió i l'altre fa la filmació. Van estar menys fa un Miquel, que fa un mes curt, bueno, passa que jo me passen els dies, no sé, això que dormo poc, però els dies me passen, me crucen, però vull dir, està tot a punt. Repeteixo, moltes gràcies per la vostra assistència i la vostra paciència. Ja fa la calor i som al novembre, però jo la veritat és que agrair sobretot a les parròquies, a la parròquia, que s'hagin pogut fer aquesta sessió, aquesta presentació. Ha estat absolutament emocionant escoltar en Paulo Gabriel López. La veritat és que llegirem aquest llibre. M'ha sobtat saber que porta els mateixos anys a Brasil que els que tinc jo. Per tant, Déu-n'hi-do, ja són anys i molta experiència i aquesta passió amb la que explica les coses i aquest absolut coneixement de tot i haver pogut estar amb una persona extraordinària com era Pere Casaldàliga. Moltes gràcies a vosaltres per aguantar també la calor, però jo hagués estat 2 hores més escoltant-la. La veritat, sempre serà benvingut a Olot. Llorenç, conserva la passió amb les dues coses. Gràcies.